We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tret de sortida a les activitats de Nadal a Viladecans, una campanya que aquest any ha estat creada entre diversos agents econòmics de la ciutat i l'Ajuntament. El valor més important que tenim és que això no ho fan ni l'Ajuntament ni els comerciants, sinó que l'estem fent moltíssimes persones de la ciutat, tots junts, tots s'han implicat, comerços donant regals per la gent que participa a les curses, empreses també que treballen amb les inscripcions i en col·laborar que la gent participi, l'organització de l'Ajuntament, l'eix comercial, el gremi de restauració, Calvet, totes les empreses i tota la gent que està treballant perquè això sigui un èxit. Jo crec que serà una campanya molt bona, molt divertida, amb molt d'acord, vull dir, jo crec que pot arribar molt a la gent de Viladecans i fins i tot aquesta experiència que la gent pot venir al nostre municipi, traslladar-li aquest Viladecans Experience a tota aquella gent que pugui venir a la nostra ciutat, que es passegi, que vegin les bondats del nostre comerç, de la nostra restauració i que s'ho passin bé. Sota el lema Torna la il·lusió del Nadal, s'han organitzat una quarantena d'activitats que comencen avui. És fer que els adults tornem a viure el Nadal amb aquella il·lusió de quan érem petits i per això farem una sèrie d'activitats. La primera de totes el divendres, dissabte dia 17, que farem la cursa de Pares Noels. Aquesta cursa serà una cursa de venia del Mercat de Baix, de la plaça Europa, al Mercat de la Constitució, pels carrers comercials, on guanyarà la millor disfressa, no el primer ni l'últim. A més d'aquesta novetat, també se n'inclouen d'altres, com el Parc de Nadal i la benvinguda a l'emissari reial, jocs gegants als carrers comercials o la recuperació del concurs d'aparadors. El comerç que guanyi tindrà un viatge a un punt d'Europa on farem un retail tour per ensenyar als comerços d'Europa el que estan fent i poder aprendre una miqueta més de comerç. També el que farem és el fil musical dels carrers del centre i farem que sonin música de Nadal i entre música i música podeu deixar el vostre millor desig per aquest Nadal. Ho podreu fer enviant una nota de WhatsApp i aquesta nota es publicarà en el fil musical automàticament cada dia. La recollida de bons desitjos es farà entre el 12 de desembre i el 3 de gener al 662 02 4048. Podeu consultar tota la informació sobre aquestes i altres activitats de Nadal a www.viladecans.cat/Nadal.